tanca els ulls oberts, evapora també, allibera els ocells. No hi ha res al molí, però gira despert. Són els cors dolorits que recerquen de dret no caure en fosc oblit. Sent el vent, tanca els ulls. Adéu, ahís per tots. Vinigaus. Dunes de cendra encesa a Vinigaus. Immensos pits d'arbres que contemplen amorosos aquesta mar, plena de tendresa. Còdols, algues i murs que dibuixen amb cura l'illa, mentre la pròpia terra s'agrega, humit, llavors d'encant, sota un cel que treu fum. La mar secreta intenta amb dolor llaurar una costa que plora i escumeja, en va, llàgrimes turistes. L'alba banya amb tendreses Mercadal, Sarroca, Menorca i el cel. Som al nord, habitat per les roques d'escassa vida vegetal. Dorm avui l'aspra absència de flors, però al sud, tan frondós i tan verd, fa de tot en conjunt un regal. Voltada de sal, llisa meravella i gran glòria. Les aigües, l'arena, la vida i allò que, humit, sostén unitari el terreny. I l'aixupa que regna aquest món il·limitat en un dia comú, en una època intrusa, en un segle de canvis i en una vida estrangera. Clara va descalar, sentint-se quasi muda, i aquest somni de mar d'una barca perduda. Avui no vols remar? Cor, ets gota que es muda, llàgrima dins l'estany, riuada coneguda, desassossegant d'any, raig d'aigua que estornuda. Espero que estigueu sentint i us estigui agradant. I aquest conte és Es Boga Morir s'estrella, de Cala Macarella. Diu que s'estrella de mar era preciosa, ataronjada, elegant, discreta. Però ella no estava gens contenta en la vida que li havia tocat amb el seu cos i el que feia cada nit era atracar-se de l'hora a la platja, mirar al cel i volia ser una estrella com aquelles que ve a tal univers. Pintar les elles! Quina xurre! Tota la nit allà dalt, brillant, tal que de pego. En canvi jo, amb aquestes puntes, amb aquests ulls, amb aquest glamour, he de fer tota la nit amagada davant la mà. I així, qui pot veure la meva bellesa? L'estrella no se'n donava compte que sempre amagat en la roca hi havia el Boga Marí, qui babatjava de tan polida que la trobava. Hòstia, com està la trilla! Ella no en volia saber res del Boga Marí, el veia tan fosc i punxegut que si alguna vegada se'l trobava per davant la mà, el li girava la cara.
Però una nit, l'estrella estava més trista que mai, pel mateix motiu de sempre. És que si el manco m'hagués tocat brindar un poquet, o si el manco m'hagués tocat dir-ho puesto un poc més amunt, o tenia uns altres companys, perquè aquí davall de mar, els sou bitxos raros, no me digueu que no. Jo vull ser una estrella de Hollywood. Es Bacamarí, quan va veure que l'estrella es posava a plorar, no va poder resistir-ho més, se li va trencar, li va dir: Oh, su llorona, ¿qué hace que te veo ahí llorar? ¿Por qué llora? I ella, quan va veure aquelles pues tan grosses, tan a prop, no li va ver gens de gràcia. El primer que va fer va ser rebutjar-lo. Erizo, vete que eres muy feo para mí. Però es Bacamarí no se'n va anar. Va quedar allà i li va dir: Pero te quieres fijar en mí por una vez en tu vida. Mira cómo entra el rayo de luna en el interior, ilumina mi interior. Mírame por dentro, estrellita. L'estrella s'hi va fixar. Va molt gran! Va veure que darrere aquella clova tan fosca i punxeguda hi havia una altra amb tota casta de formes geomètriques i meravelloses i un cor taronja viu bategant tan fort que ella el sentia des de la fora. Va pensar: es Bacamarí aquest és un poc ordenat, però per de dins està boníssim. ¿Me has visto bien, estrellita? Vamos a darnos un abracito, po. Pero un momento, ¿vas a estar chocolate? Boba, que te voy a decir un par de cosas. La primera, que eres la más salada de todo el océano. La segunda, que si algún día un niño por la playa te coge y te tiene en sus manos, se va a creer que tiene más suerte que si se hubiera encontrado una de esas del cielo que está muy lejos y quema. Me gusta porque me has dicho. Y tal vez sí, ya nos daremos el abrazo. Els Bacamarí i l'estrella es van atracar i amb la seva amistat es van fer una abraçada. Pero si tú pinchas no pincha, Nerito. Es que por ti se me pone blando. I a partir d'aquell dia es van fer bons amics i cada vegada que l'estrella mirava al cel ja no estava trista ni plorava, perquè havia entès que el misteri de l'univers, així com el món submarí, com ells mateixos i tots nosaltres per dins, estaven plens de meravella, de sorpreses i de misteris per desvetllar.